bé. I vam dir, doncs fem un petit racó, perquè cada vegada hem de retirar totes les taules. I hem fet aquest petit racó i està tenint molt d'èxit. Sí, ja és acollidor i agradable. I benvinguts a tots. Sí, gràcies. Gràcies. Bé, doncs si voleu ara ja començo jo. Sí, sí. Bé, bona tarda a tothom. Pep. Em fa molta il·lusió, com a presidenta d'Òmnium del Tarragonès, presentar aquest llibre de poesia que es titula... Ho veurem. Bueno, està aquí, perdoneu, eh? La taula del nàufrag, de Josep Civit. Per mi, el Pep. I més quan aquest any, què? Celebrem els 50 anys de l'Òmnium Tarragonès. I dic que em fa molta il·lusió perquè als anys 80 i 90 vàrem compartir escola, ofici i projecte educatiu. No feies plorar, eh? No. És la veritat. Érem l'any 1984. I ha passat molt de temps d'aleshores. En Pep sempre escrivia poesia. Sempre. Fa molts anys. Des de quan hi érem. Sempre ha jugat amb les paraules. Sempre li ha agradat buscar i donar sentit als mots, no? Donar-li cada paraula la seva mesura. Ell, un home que mira cap dins, molt endins, i que es fa molt fort quan escriu poesia. D'aquí que a poc, però sense pausa, ha anat editant llibres i ens ha anat configurant un univers que és l'univers de la seva vida. Silet va publicar, jo en tinc, n'ha publicat 14, eh? Dic bé, que sí? 17. Ai... No, no, espera, deixa'm-ho comprovar. Ah, sí. No, no, 17, sí. 17, sí. Però jo, dels que m'estimo, tinc Mirall i Silencis. Aquest el vas publicar quan érem a Cornudella. I el va fer, és una preciositat de disseny, que potser no l'heu vist, fora d'edat i tot, aquí, i que està compartit amb el seu amic Agustí Massip, que aprofito per dir-te que està a Madrid, que excuse, que pensava venir. Que anava a venir. Sí, sí. És molt bonic, molt, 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 jo fins i tot el tenia marcat. Després, una obra guanyadora que va ser el premi de Sant Celoni de Poesia, que es diu Pretèrit Imperfect. Que aquest és de l'any... De quin any és aquest? Espera, eh? Aquest és de l'any 2005. El cel de Zúric, aquest és 32è Premi de Poesia Marià Manent, del 2008. I ara guardo un petit secret aquí. Guardo un petit secret. Bé, per tant, el cel de Zúric, us ho he dit, i ara la taula del nàufrag. Entre d'altres publicacions, doncs, fins a 17, incluït aquest, total fins ara. A més d'obra poètica recollida a publicacions col·lectives. Entremig ha anat guanyant premis. Vull destacar el premi Miquel Martí Pol de Roda de Ter, que aquest va ser el 2007. I també el 2021 per l'Ajuntament de Cerdanyola del Vallès, que també és un Miquel Martí Pol, sí, però de Cerdanyola. Destaco aquests. De l'Autònoma de Barcelona. Però que aquí hi ha tota la rècola de premis. Sí. Però jo destaco aquests dos com a molt potents. Potser ell se n'estima un altre i ens ho diràs, més que no pas tots, aquests, però aquests són, menys, són potents. La taula del nàufrag que presentem avui és un recull de poemes, és tot poemes, però que el primer de la publicació, el primer poema que escriu, és el que li dona nom al títol. Tots com a nàufrags, portats per l'atzar de la vida, a mercè dels vents que bufen, cossos fatigats i cansats, la vida en si. Però sempre, als versos del Pep, apareix aquesta taula per agafar-te amb mans ben fortes, que ens aguanta amb l'esperança, sempre, sempre l'esperança. I la mar, i el vent, i les barques, i els niells. Sempre m'ha captivat un vers del per què, per a mi, el Pep, per mi, Pep, encara no l'ha superat. I el vaig llegir. I aquesta és la sorpresa.
per mi, deixeu-m'ho fer, perquè és, me l'estimo molt aquest vers, això és una tertúlia poètica que es va fer a la llibreria La Capona fa molts anys, que hi participaven doncs, molta gent de poesia i poemes. Ja ho veieu, un recull senzill, però que sempre l'he guardat. I a mi, especialment, hi ha un poema, que és aquest, que segur que el reconeixeràs, que sí? Que el trobo deliciós. Diu, com el batec de l'aigua en els niets. M'ho deia la mare. Tu i jo, un dia, pujarem en una petita barca i navegarem mar endins. Serà tan petita la barca que només allargant una mica el braç podrem acaronar l'aigua. Només allargant una mica el braç. Jo era petit, tanmateix petit, i la mare semblava tenir totes les forces per haver menat la barca. M'ho va dir el vent, molt més tard. No sempre trobaràs un port o un amic, ni tan sols totes les promeses es poden complir. Jo havia crescut de sobte i els rems ja doblegaven les tremoloses mans de la mare. Sol i amb el llaç de l'urgència vaig fer-me a la mar. Pirata un temps vaig ser, em bategava el cor com l'aigua en els niells, sempre a proa i amb vents favorables, un tresor d'algues em floria a cada cala. Mal oratge altre temps s'esdevingué, i no tenia ni sabia llibans on amarrar la barca. Nàufrag de mi mateix a la deriva, fressava mars frèstegues sense ports ni albades. D'una bonança vaig aprendre que tot tal com arriba passa. I ara m'he tornat pescador, pescador del temps, que em resta i treballo ferm totes les jornades. I cada vesprada, atzur morent, deleixo sempre més aquella petita barca, una mà acaronant l'aigua, l'altra encaixada a la de la mare. És preciosa. Alhora faig un homenatge a totes les mares del món. Faig un homenatge a totes les mares del món. És preciós. I m'ha semblat que torné a parlar de la barca, dels niells, de l'aigua, sempre. Bé, veieu l'aigua, la navegació, la barca i sempre amb l'esperança. Moltes gràcies, Pep. Un goig i un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Perfecte. M'encanta, també, sí. Sí, la veritat. Coneixeu? No. Aquest és el més bonic. Deu ser l'únic que no tinc. Doncs jo també tinc que donar les gràcies, no? A la Gerti per aquest espai tan acollidor, per obrir-nos, que això sempre porta feina i és de molta voluntat vostra que ho feu, no? Vull dir, es porta molta feina, però també és agrair. Agrair als meus companys de l'Escarrig, que sempre hi són, vull dir, pel que els demanen, que la gent és molt ferma, tenim una socialitària molt maca, que diu l'Escarrig, que són superactius, vull dir, amb tot tema literari només cal demanar-los i trucar a la porta, que convé. Doncs, per tant, això... Ha vingut una representació, no convida a tots, però una bona representació. I com no, donar les gràcies a la Rosa Maria Codines, suposo que tots aquí ho coneixeu tots, suposo, no? No ho sé, abans deia el volcà, però no sabria dir el volcà per això de la Palma, no? És un volcà bo, és un volcà que fa una erupció d'activitat, de bons propòsits, té un magma dintre inesgotable d'idees, de propòsits. Jo l'he conèixer a l'escola, i va ser l'editor de l'escola, i ho dic amb... Va aixecar una escola, i hi ha testimonis, que va aixecar una escola perquè és una persona activa, que et motiva. Em vingut una cosa al cap. L'agitaríem pel Barça. Sí. El Xavi i tu... Aniríem junts. Això ho podríeu aixecar, però... Sí, podríem fer-ho. Tu els podries activar-nos a tots, perquè ara no estan activats. Un ànim en persona i un orgull haver estat treballant amb ella un temps, t'ho dic d'acord, saps, no? Ho saps, sí.
Per això és un goig que presentem el llibre aquí, tots dos, ho sabem. Exacte, és un plaer, un plaer. Jo li vaig dir que l'hem de presentar. És un plaer. Sabeu? Amb la marca nostra que estimem. I tant. Que és l'únic. I també agrair, clar, la vostra presència, vull dir, tots són cares amigues, menys dues cares, que a partir d'ara ja són amigues, sí. Ara aquestes cares ja queden a dintre del cervell conceptuades com amigues. Si algun dia ho veig pel carrer, sou els que teniu més menys, estigui. Per això esteu en lloc de privilegi, ara, també, a tribuna. Bé, em sembla que no deixi ningú, i em fa tant de greu que després me dissim algú, he fet la Rosa, he fet els amics, he fet els carits, i la llibreria, va, jo he fet tot. Doncs la... I el que filma? El filmat. Perdó. I que és molt important, el que deixarà constància d'això. Perquè amb el temps la idea passarà, però si podem recuperar les imatges, podrem recuperar també això. Això és com una mica la poesia, també. A través dels poemes podem recuperar vivències, però a través de les imatges podrem recuperar el sentit d'aquest acte. Doncs ho trobo fabulós, la veritat. Moltes gràcies. Senyor? Ramon. Perfecte. I allà n'hi ha un altre. Lisida. De Forès. Doncs moltes gràcies per doble constància. I bé, l'objectiu d'avui és presentar la taula del Nafra. Sí, però, com que tenim encara una mica de temps... Sí, tenim temps. Volia fer uns previs per arribar-hi, no? Perquè la taula del Nafra és com al final, ja va ser el final d'un procés. Però ja volia començar, que la Rosa m'ha fet spoiler, per l'inici de tot, no? I l'inici de tot va ser aquest d'aquí, el que ja he ensenyat, que per mi és molt dur. Aquest va ser el primer, no? Sí. Aquest llibre el vaig editar quan tenia 31 anys, sí. Però es va gestar 5 o 6 anys enrere, ja tenia material per publicar. I llavors jo, un xaval de 23, 24, 25 anys, tenia els meus manuscrits, aquell moment els fotocopiava, els enquadernava amb una il·lusió perfecta, els ensumava per enviar els editorials, no? Tenia un llistat que me va passar un editor, tenia de tots els editorials de Catalunya que publicaven poesia. Però no sé, jo tinc fet això, anar d'això i anar enviant sobres per publicar. Jo tenia obra i no volia publicar-la perquè la tinguis a les llibreries. Bueno, vaig començar a enviar remeses de cartes i llavors anaven arribant les cartes amb aquell eufemisme. Ho sentim molt, però no... Aquesta és la que recordo més, és aquesta. Ho sentim molt, però no encaixa a la nostra segella editorial. Però vostès segueixin enviant. Amb el temps, de tant això, vaig trobar un expert. I vaig catalogar les cartes de tornada de les editorials. N'hi havia tres. Hi havia el sobre petit, res, zero esperança. Va dir, l'única esperança que és la trucada, perquè tu no hi ha el telèfon. Si hi havia trucada, el cos se't podia deixar per aquí. Carta petita era molt, molt maca. Vostè tira endavant, li veiem coses bones, però de moment no encaixa, aquesta la petita. Llavors venia el sobre gran que hi havia, l'original teu, que ja és de gris també, perquè no li feia més fotocòpies, i carta, jo ho feia així i mirava. També m'agradava, perquè hi havia carta, i a la carta hi havia una mica de sorpresa. Hem trobat molt interessant això, però malauradament no encaixa el nostre projecte editorial. Però si més no, t'acabava el poemari per la següent tramesa, aquí ja no perdies diners. I llavors hi havia el sobre aquell que miraves. Aquest era potser el que m'emprenyava més, perquè em miraven l'obra, que ja està bé, seguiria molt, no? Però no hi havia carta, almenys de dir, que animar-te una mica, no? Que sí, que és bona l'obra, però de moment això... Aquell pensava, bueno, però és igual, també miraven d'això. A 5 anys així, fins que l'atzar va portar... Jo soc mestre, estava treballant a Cornellà de Montsant, l'atzar va portar un altre mestre, Agustí Massif. I aquest mestre també era lletre ferit, també estava molt bé per publicar. Tata, ja ho teníem solucionat, vam dir, publiquem junts, i l'Agustí deia, jo tindré contactes aquí i allà, nosaltres com que som aquí comarques, els hi vendrem, que estem lluny de la distribució i que hem d'aconseguir que ens publiquin a Barcelona. En una tarda vam fer tota la remesa d'autors, però jo tenia les adreces, els fotocòpies del PEC, ho vam enviar. Jo li vaig dir a l'Agustí, jo ja, pels sobres que arribin, ja aniré dient. Total, que res, resumeixo ja, eh? I llavors, al final vam dir, cerrem la butxaca i ens l'autoritem, no? I el que diu la Rosa, llavors, ens vam autoritzar aquest llibre amb l'ajuda d'un altre mestre, Àngel Zapata, no? Un altre mestre, i és maco el llibre, com que deia la Rosa, perquè jo no he vist molt amb els llocs, no té prevalença. O sigui, tu el pots tindre aquí, a la teva estanteria,
i és un llibre. I tu el canvies i és un altre llibre. Vull dir, llavors aquí hi ha el nom de l'altre, perquè els dos es vegi quins tots són, i el nom de l'altre. L'únic que ens va fallar, que va ser la mica de Mitchell Zapata, que va fer, no sé com s'hi diu, però va fer un trucalatge. No que no es veu? No es veu. No es veu. Aquí diguem una miralla endins. Sí, però això ens va fallar. O sigui, no, això no està prou fund, no, jo no hi entenc, potser no va tindre prou ulls. Però bueno, llavors aquí per exemple, falta la paraula 12. 12 silenci. Però a més és curiós, jo el trobo enginyós. Jo he vist dobles llibres, però un va davant i l'altre va darrere. Encara que et diguin que no hi ha prevalència, el que va davant sembla que sigui més important, no? Aquí tots dos són igual d'importants. Doncs això... És l'inici. Quan vaig fer aquest llibre, no hi havia ni xarxes socials d'internet, ni tanta empenta com ara. Aquest pobre llibre no es va presentar en cap lloc, ni... A banda, perquè ja ho veig, perquè jo era un tímid i ho soc. Avui no sé què em passa, que no tinc companys i amics. No estic ni tremolant la cama, no tremolo ni la cama, perquè estem entre amics, no? Però era molt tímid i no vam presentar ni... I ara considero que a partir d'ara, que tinc un deute amb aquest llibre, i el diré traient perquè el poble ha tingut presentació, i avui ja en tinc una, ja estarà content. Llavors també no hi havia xarxes socials, això es va quedar reduït als amics. Els pobles familiars que ells els hi vaig dir, jo se guardava la biblioteca, ens agrada molt el llibre, però jo no l'he llegit, però és igual, però estava distribuït. I d'aquest llibre us volia llegir un poema, Anna, llegiràs el poema Pluvia, no? Del llibre Mirall endins, 12 silencis. Va ser edició d'autor del 1989. El poema es titula Plovia. Plovia. Plovia en primaveres, rellotges sense temps, hores fondes. Plovia pluja i també plovien angoixes, vells esfereïments, platges d'absència. Tota una nit queia, i queien també espurnes del passat. Pell, la pell jove, els passos perduts i els ulls glaçats, rostres del naufragi queien. Tot esdevenia pluja al fons dels miralls. Mira, ara m'acabo d'adonar que va empalmant tot aquí. Això no està preparat per empalmar. Però nosaltres som naufragi i també estem amb naufragi. O sigui, i el que ara també... Que acaba submergida, també naufragi. Però això no estava preparat, però ara ja fa la consciència, no? També volia compartir un poema, Balcó del Mediterrani, d'aquest llibre, que acaba submergida, editat per la Tertúlia de Poesia Mediona 15, en col·laboració amb l'empresa que tenim, a Tarragona el 1998, que és la segona criatura, i aquest el vaig publicar quan tenia 40 anys. I aquest llibre, i segurament bona part del que jo estigui avui aquí, és gràcies a una persona que ara està aquí, que està allà en un raconet allà, que es diu José Ángel Hernández, que és una molt bona persona, molt bon poeta, un lletre ferit, molt bon mestre, és que amb la Rosa és una persona que ho té tot, José Ángel. I aquest senyor... Per explorar, també. Aquest senyor va arribar també, per atzar, a Olivella de Montsant, no? Sí. Tu estaves també com ho deia, no? Sí, anava de... Ah, eres de suport. De l'Azer Montsant. De l'Azer, eres d'ahir de suport. Doncs ell em va comentar, ell sabia que li agradava escriure, no? A ell també, i em va comentar que a Tarragona hi havia una tertúlia de poesia Mediona 15 molt activa, i em va convidar a anar-hi, no? I participar, però molts ja em coneixeu d'aquí, ja soc fresc, impossible, soc un lloc solitari. I vaig anar potser dues vegades, pobre José Ángel, que això em sap greu ara, perquè te demano disculpes per no haver explicat més activament. Però ell va ser un impuls, perquè després de fer el llibre aquest i de la poca repercussió que tenia, perquè ja us dic, l'únic que vam fer durant els amics d'això, te quedes que va fred, penses, aquest camí, no podia seguir per aquest camí, perquè algun gratar molt d'això, m'havia perdut una mica de motivació, no? I al arribar ell, primer em va animar amb el tema de la tertúlia, em va animar a escriure, em va tindre tertúlies i em va d'alguna manera incentivar el foc aquest amb un volcà d'escriure, no? I després una cosa que va canviar la meva vida d'escriptor, que va ser, que no ho recordo bé, però és igual, és llarg d'explicar, ell em va proposar,
per un projecte, a veure si ho dic bé, José Ángel, eh? No que l'empresa que té i Madrid col·laboraven, no, per donar llibres a les empreses per Nadal, no? Sí, era com un obsequi. Un obsequi de Nadal? O de l'empresa, vull dir, en lloc de regalar un cendrer, fèiem llibres de poesia. Sí, no, vam acordar això i fèiem un en català i un en castellà. Exacte. El de castellà va ser el de Juan Portada de Soto, el líder d'exportació. Tampoc no s'ho havien parlat també. I van dir, de tal submergida, líder d'exportació. Doncs ja no recordo. O sigui, l'empresa que té, donava els llibres a les empreses i les empreses els distribuïen amb els seus clients, no? Tenia una cosa així. Sí, com un regal d'empresa. Un regal d'empresa per Nadal, no? Bueno, no recordo bé. Sí, llavors, cada any, i amb aquest projecte que era maquíssim, que m'ho explicaré per què, això ja és el sumum. Aquest projecte s'havien de fer propostes, els de la tertúlia feien propostes. Perquè clar, només podien fer dues persones, una en llengua catalana i una en llengua castellana. José Ángel, que és molt bona persona, tot el ho diré 50 vegades, va lluitar per mi. Que era una persona que estava bastant desconnectada d'això i va lluitar per mi i va aconseguir, que m'ha fet molta il·lusió, que jo formés part d'aquest, amb el Juan, no? Amb el Juan Tàlefsó, també. I passar del llibre aquest, que el vaig llegir amb els amics, aquell llibre va tenir una tirada de 1.000 exemplars. Clar, perquè duraven les empreses. O sigui, 1.000 exemplars ja avui dia és impensable, 1.000 exemplars, amb un volum poètic. També vam fer una presentació a la Rovira i Virgili, igual hi havia 300 persones, multitudinari, perquè clar, totes les empreses, tota la gent allà... Quina bona idea. I damunt, com que hi havia el senyor Gomis implicat, el de Montblanc, es va comprometre amb un sopar a presentar-lo al Centre Cultural Blanquerna de Madrid, no? Té una experiència maca, perquè vaig a ser el lloc on hauria presentat un llibre jo, més lluny físicament i simbòlicament, no? Va estar molt bé, va vindre molta gent de Madrid i em va una mica emocionar gent que venia que no tenia el català, però solidaritat i perquè estimaven Catalunya i tot això, que anaven a fer alguna cosa a Blanquerna i anaven com a militància, encara que no el de castellà l'entenien, però el meu no l'entenien, però d'una manera molt entusiasta i disciplinada l'anaven seguint, no? I per tant, José Ángel, el meu agraïment. A tu, Josep. A veure, per un moment. Doncs ara de Català Submergida, el Sergi ens llegirà Balcó del Mediterrani. Del llibre La Catedral Submergida, tertúlia de poesia Mediona 15 en col·laboració amb l'empresa Egatem. Tarragona, 1998. Balcó del Mediterrani. Era vell d'espectacle. L'aigua, irisada pel ponent, el joc de blaus permanent i aquells vaixells grans i misteriosos. Immòbils, aparentment, per esdevenir una ombra nostàlgica a l'horitzó quan queia definitivament la tarda. S'enduien sempre una part de nosaltres, cap a aquelles terres remotes i verges. Nosaltres que teníem, llavors, els peus lleugers, llibres mal apilats a frec de barana. De gran he tornat, sovint, al balcó. A mig camí s'han anat quedant llibres i propòsits. I allà, entre les aigües velles i cruels de Ponent, aquells mateixos vaixells, grans i misteriosos, i potser, a coberta, el vell mariner d'ara i sempre, la seva mirada que s'engruna a l'horitzó quan la mar li creix com un presagi, i la terra s'esdevé una ombra llunyana i nostàlgica quan cau definitivament la tarda. I aquest poema em ve com anirà el dit, perquè jo també tinc una mica estil José Ángel, estil Rosa, que no és lector, no li agrada gens llegir, gens, i confessa, potser em fa bandera, però per lleialtat me compro els meus llibres, els ulls se'l compren, me'ls compren i damunt llegeix. Això és un fet, estic fent per la literatura bestial, una persona que llegeix només els meus llibres. Però és crític. I clar, és molt crític, i sempre em diu, ahir, precisament el va trobar i em va dir, diu, però tu, o sigui, tu no dius la veritat, sempre, no sé com ho va dir, però tu hi ha coses que escrius i que jo et conec i són mentida. I llavors em va discutir, no? Jo li dic, la mentida no és el text. La veritat d'un poema no neix el que escriu l'autor, neix amb l'emoció que reps tu, no? O sigui, la veritat neix de la teva percepció d'allò, no? Ho deia perquè aquí hi ha un llibre que diu llibres mal apilats a frec de barana i peus lleugers. Suposa que són uns nens, que són del col·le, els llibres, no?
Però aquests nens, que no sóc jo, jo vaig fer magisteri a Tarragona, però ja era gran, aquests nens jo els entenc, o sigui, això no és ficció. Jo no vaig ser el nen que estava amb els llibres allà al balcó, però ho entenc aquest nen, o sigui, aquest nen, però ho entenc perquè el nen que seria jo viuria això, aniria allà, s'agafaria el rovellol i veuria els vaixells aquells i li agafaria aquella idea de dir, quan jo sigui gran, viatjaré amb aquests vaixells i travessaré el món i viuré mil experiències, no? Aquesta és la veritat. I llavors vaig comentar amb ell això per fer-li entendre el tema aquest que la veritat neix amb el que escolta o llegeix. Hi ha un poema que m'agrada molt d'Àngel González, que són dos que estan en un cinema, i un li pregunta a l'altre, per què plores? Si el que hi ha a la pantalla, si el veus a la pantalla, tu ja saps que és de mentida. Si no, s'ha mort. Per què plores? I diu, ploro perquè el que veig a la pantalla és de mentida, però el que jo sento és de veritat. Perquè em puc posar a la pell d'allò que està passant, i allò és ficció, però si jo penso, si passés allò, com me sentiria jo, no? Per tant, la veritat del poema de la pel·lícula d'això no neix amb la pel·lícula. La pel·lícula l'intenta provocar, però l'única veritat que hi ha, li dic jo sempre ella, és la que neix a l'autor o a l'oïdor, no? Llavors, jo, per exemple, tinc una pel·lícula, una cosa molt personal, que així marxaré de temps, que és El culte dels poetes muertos. Jo aquella escena, abans la busco pel YouTube i ploro cada vegada i penso, però si ara he vist, sé què passa, i torno a plorar com una magdalena. Penso, bueno, per què? Perquè el que hi ha abans, perquè em poso la pell del professor, em poso la pell d'aquells nens, el nen aquell, el més tímid de tot, que és el primer que s'aixeca de dir, trenca la por, doncs m'emociona. Ja sé, allò no va passar, vale? Però per mi sí, i l'emoció que m'ha produït és real. Llegirem una altra, que la Judit ens llegirà d'aquest llibre mateix. Tot s'està bé sempre en el passat. Del llibre La catedral submergida, 1998. Tot s'està bé sempre en el passat. Aquest territori estrany i de ningú, on ho van tenir quasi bé tot a l'abast. I tot ho van perdre. Tot queda sempre molt lluny i és tard. Molt tard quan arriba, com l'etern miratge d'allò que podia haver estat i no serà. Com aquest present tan vulgar, que un dia enyorarem nostàlgics i que ara no podem ni sabem defensar. Gràcies, Judit. He fet aquest poema perquè és una idea poètica. Jo de petit, no sé per què, em va atrapar una nostàlgia molt rara. És una persona que tinc nostàlgia de tot. I va trobar una nostàlgia, amb 15 o 16 anys, que la vida se'm faria massa curta. I tothom em deia, hosti, però què penses? Això són pensaments de quan tens 60. I a mi em va trobar aquesta nostàlgia, no? I llavors vivia en un enyor permanent. Jo enyoro l'infantesa, però enyoro també el que vindrà. I enyoro allò que dic aquí, paradís. Igual als 30 anys, no sabies que estaves en un paradís. Vivies una vida vulgar, monòtona, feina, treball, això. I després, amb el temps, te creix que en un paradís penses que hi havia una gent que potser no hi són, o sigui, hi ha coses que el temps te creix en un paradís, però sempre a posteriori, no? Sempre hi ha aquesta ignorància, no? Llavors, és un leitmotiv de la meva obra. La meva obra sempre hi ha l'enyor. Hi ha l'enyor cada vegada més del que no he estat. Jo enyoro les ciutats que he estat, però cada vegada enyoro més on no hi ha anat. Per exemple, enyoro Nova York perquè l'he viscut tant, pels llibres no hi he anat i potser hi podria anar, però ara segurament ja no hi aniré, no? Jo enyoro Nova York, tinc un enyor molt gran del ciutat de Nova York, de trepitjar aquells carrers, sentir les olors, els cafès aquells, les llumetes per Nadal, doncs jo enyoro el que he viscut i el que no he viscut, és una mica patològic, eh? Però tota la meva poesia gira entorn del tema aquest de l'enyor, no? Com deia el Cernuda, d'aquella contradicció que hi ha entre el desig i la realitat, no? El que desitgem, entre el que volem i el que acaba sent. Sempre s'obre una escletxa, no? Desitgem una cosa i tard o d'hora la realitat s'imposa, no? I hauríem d'anar a jugar, però en tornem a desitjar, és aquesta la dicotomia del Cernuda, no? Però jo he trobat sempre el consol de la paraula. Els que escrivim, els que tenim això, tenim el consol reparador de la paraula, no? Que entre aquesta escletxa ho podem omplir amb la paraula que d'una manera sublima, que li dona un sentit a l'experiència viscuda, no? Anem avançant perquè això... A veure, em volia llegir d'un llibre de 1.000 vides, de Viena Edicions del 2019, m'agradaria molt llegir, que compartim amb vosaltres, el llibre Mixeta.
No, però bueno, ja farem l'explicació i ho vaig llegir. Aquest és de Mil Vides, sí. I vull llegir aquest poema, vull compartir aquest poema, perquè a la meva trajectòria jo sempre parlo del Mil Vides. Ah, molt bé. No, aquest no el tinc. Molt bé. És el millor. Ara ja som més amics. El millor poema és el que vaig llegir. Ah, sí. Ara som més amics encara. Ara no els coneixem. O sigui, vull llegir aquest poema perquè... Vull llegir aquest poema perquè és molt diferent de la meva trajectòria. A mi m'agrada sempre parlar des d'un nosaltres. I poc vivència personal, m'agrada des d'un nosaltres i des d'experiències compartides generalment. M'agrada parlar més del qui llegeix que de mi mateix. Jo intento transmetre-li una emoció, però no amb un detall concret, real, el que deia abans. A mi no importa si és ficció o real, el que explico. M'importa que el que arribi sigui real, no? Però aquest no. Aquest poema parteix d'un fet molt real i únic. Vull dir, nosaltres teníem una mixeta, un gat, que jo de petit havia crescut amb ell, no? I vaja, és el rei de la casa, el gat feia el que volia, es pujava d'una taula i es menjava. Ja ho sabeu, quan és una mascota del gat fa l'amo, no? I va créixer, es va fer ballat, pobret, de crèpit. I una tarda ja estava sentat aquí amb els... I era petit, potser, no ho recordo, eh? Però aquí, veus, això també és important. Ja potser tinc 10 anys, no ho sé, potser és igual, però tenia 8 o 9. I clar, ja quasi no es podia moure, i a mi em feia pena, i a banda de pena, de crepitud, o sigui, no podia suportar veure'l aquí. I em va saltar la falda, com vi sempre, pobreta, com va poder, que això no podia. I jo, quan la vaig veure així, em va angoixar i vaig obrir les cames ràpid. I va caure, clar, no tenia ni forces per apujar-se, i el pobre, hòstia, va ser tristíssim, no? Va quedar així pobreta i mig arrossegant-se se'n va anar cap al cau, no? I això, després de la nit se va morir, hòstia, m'ha quedat sempre la recança aquesta dia, hòstia, no vaig tindre el coratge, no? Em pensava que no ho demanys, pensava que ja tenia coratge, ja el pati de l'escola ja de pitjor. Però em va doldre i amb el temps pensar que aquella bèstia necessitava un últim consol, no? Necessitava aquella crisi vera, i al contrari, va tindre aquella caiguda pobra que va quedar d'això. Van passar molts anys i vaig tindre necessitat, un temps, amb aquest llibre, de fer-li un numerat, de fer unes paraules per la meva miceta. Hi ha les paraules per la miceta. Del llibre Mil Vides, de Viena Edicions, any 2019. Miceta. Decrèpita. Amb un darrer esforç extenuant, gairebé m'havia guanyat la falda, però li ho vaig impedir amb una de les meves més indignes mans que recordo. I vaig deixar que s'allunyés, tremolosa, cap a un seu amagat racó de fosca i incomprensió. En instants, els ulls d'aquell dolor primer havien enderrocat tot l'estrenat coratge dels meus 10 anys. Moria hores després, i a despit de tot l'orgull d'aquells meus 10 anys, vaig vessar públiques i abundoses llàgrimes per la meva miceta, i per mi, i per tota aquella vergonyant covardia. Moltes nits la convollo, la meva miceta, amb mans madures i reparadores, la carono allà on més li agrada, i de la falda en faig el niu més càlid perquè s'hi arrauleixi fins a la fi, perquè no deixaré que es torni a morir sola i a les fosques la meva miceta. Mai més ho deixaré. Sí, moltes nits la convolgo, però la miceta no ho sap. Fa molta pena aquest poema, però és així. I potser aquest poema l'he escrit com a metàfora de totes aquelles coses que ens passa a tots, que la vida a vegades no fa falta de coratge. A vegades per falta de coratge hi ha coses que tota la vida te n'aprendeixes. Aquell moment no has tingut el coratge de fer una cosa, no parlar de miceta ni de res. Tots hem tingut una experiència aquesta de dir... I amb el temps ens surt aquell remordiment de dir, en aquell moment vaig fallar i ja no el puc reparar, no? Però és així. Doncs ara sí, ara anem ja a la criatura. Aquesta deu pensar, hem vingut aquí per mi? No. Parlen de tot, menys de mi. De la taula... Primera, que estic molt content perquè... I això ja ho he dit
els de Montblanc ja, ja riuen. Ja he dit 2.000 vegades, això de sentir ser profeta en la pròpia terra. Vale? Jo soc montblanquí i aquest és un, llibre, és un premi de montblanquí, o sigui, de, com s'hi diu? El primer... convocat això, no? Exacte. El que va convocar la Societat Literària de l'Escarritx en funció amb l'Ajuntament. I llavors, vull dir, jo quan vaig començar a escriure vaig pensar, quin orgull que seria, no?, com un blanquí, que el primer premi pel vell de poesia estigués inscrit. I vaig matar, i va ser atzar, perquè de 34 originals, els que siguin, que triguin el teu, és molt difícil, perquè sempre pot haver un de millor, sempre... Però va passar, sí, sí. Llavors aquest premi... 43, n'hi ha. 43-1, clar, és difícil, però vaig tindre aquesta sort. Oh. Però hem de dir també que el jurat de Montblanc només hi havia el president. Exacte, ara comentarem el jurat. O sigui, aquest premi permet a tot. Els que escrivim volen d'un premi. Té un jurat molt potent, que hi havia Vicenç Llorca, Jordi Pàmies, Àngels Moreno, Esther Martí i Pau Civil. Després tenia la publicació per Pagès Editors, que és un editorial d'aquest solvent. Ja ho veieu amb la cura que tenen amb l'edició dels llibres, no? I després, no diré quan, perquè això algú hi ha d'Hisenda per aquí, una aportació econòmica, o sigui, un premi econòmic de gamma no alta, de les de gamma molt alta en relació a la mitjana de premis d'aquí a Catalunya. I tenia, que això agrada molt als escriptors, una gala d'entrega de premis, que això també fa molta això, puja dalt, i tothom t'aplaudeix, i ets el més guapo del dia. Això era molt maco. Malauradament, la pandèmia, com tantes coses, se'ns ho van d'un l'aire, però sortosament aquest setembre vam englobar les dues. La primera, que vaig fer la segona edició, i vam poder englobar les dues, i vam poder fer un, no? Llavors, què és la taula del Nàufrag? Doncs mira, mentre preparava això, va vindre, com ella ha dit, una passada de gol d'aquelles estil Messi, que te la dona allà davant i dius, no és cal que la posi dintre, del Jaume Cela. El Jaume Cela és un escriptor, no sé si algú el coneixeu, admirat, és un mestre de mestres. I escriptor de literatura infantil, és un personatge per nosaltres, no? Dinamitzador de biblioteques. És un referent, és un referent. I vaig trobar per atzar que el Facebook m'havia escrit unes paraules molt maques, que em van emocionar molt, i pensar, mira, si em ve a dir que parli Jaume Cela del meu llibre, no? Doncs ara llegirem això, en Sergi, no? Ens llegiràs el que va dir el Jaume Cela del meu llibre. Paraules a Jaume Cela. Acabo de llegir el llibre de poemes La taula del nàufrag, de Josep Civit i Mateu, publicat a Pagès Editors i que va guanyar el Premi Pont Vell de Poesia del primer certamen literari Vila de Montblanc. No he buscat encara un lloc a la biblioteca per aquest llibre, perquè el vull tenir a la mà per anar rellegint els seus poemes amb la lentitud que exigeix la bona literatura, sobretot la seva reflexió sobre el pas del temps, tema aquest que ha donat molta feina. Són poemes molt vells, però que arriben a esgarrapar l'ànima amb dolor. Sí, amb dolor, però sents les ungles a la pell, les ungles d'allò que no pots evitar. Com el poeta, jo també em pregunto, quan fa de gairebé tot? Estimat Josep, la meva resposta és evasiva, depèn del dia i del moment. Hi ha dies que em sembla que aquest pati d'escola que retrates tan bé el tinc a frec de dits. D'altres, una immensa eternitat me'n separa. Copio un dels poemes per fer-vos venir salivera o dentetes i perquè us deixeu amarar pels versos del Josep. És impossible no llegir aquest poema en clau molt propera per tot el que hem viscut. Després el llegirem. Llavors, jo que agraeixo tant les paraules del mestre, per mi ja són definitives, si m'he de mullar una mica jo, les paraules de la taula del nàufrag, que per cert no té connotació política, molta gent m'està fotent la conya, això no m'agrada gens, estan fent una connotació política, alguns se'n riuen perquè ho associen a la taula del nàufrag del Pere, em diuen, la taula del Pere Aragonès, dic, no m'agrada, per aquí no hi anem, La taula del nàufrag és com tota obra artística, jo crec que és una focalització al voltant, és posar el focus al voltant d'un tema de l'ànima humana, de la naturalesa humana, no? És, jo crec, tot l'art, o sigui, cada llibre que fèiem, cada pel·lícula, cada quadre, és com aquí diu, és posar un altre granet de sorra amb aquest relat continuant, no? Els humans ens agrada explicar-nos la vida d'altres mateixos. Quan anem a veure una pel·lícula, anem a veure coses que potser ja ens han passat, també, o ens passaran. Quan llegim un llibre, també, coses que no passen, o sigui, entre tots ens anem explicant el món.
I intentem transmetre l'emoció que... Jo crec que l'artista, sent una emoció especial davant d'una cosa que li ha passat, intenta traspassar, no? Intenta encomanar, intenta mostrar, dir, he sentit això, a veure si puc aconseguir que l'altra gent ho senti, no? Això, però ja he aprofundit més en aquest llibre, el títol és prou explícit, o sigui, la idea d'aquest llibre és explorar la nostra condició de nàufrags, no? Tots sabem on volem anar, no? En tota la vida, tenim el vaixell i tenim l'illa, però normalment hi ha moltes vegades que no freguem, no? A mesura que anem creixent i anem endinsant en aquest oceà fresta i tota la vida humana, no? Hi ha petits naufragis quotidians i n'hi ha de grans, no? Llavors aquest llibre explora això, aquests petits i grans naufragis que anem sofrint els humans amb la nostra travessa contínua. Però també vol explorar les taules, perquè per sort tenim taules de salvació, no? Tenim taules on ens aferrem durant un temps fins que arribi un altre vaixell, no? Les taules són molt personals, aquí si ara féssim una d'això, cadascú té les seves. Hi ha qui s'aferra molt a la família, als amics, s'aferra a la feina, s'aferra a un hobby. Vull dir, aquest llibre en concret vol explorar la taula de l'art, no? La taula de la mateixa poesia com a eina per mi, perquè m'ha servit per salvar-me, no? Jo tinc en la poesia aquest tauló que quan naufrago n'hi ha fort i permet sonar amb temps. Llavors ara podríem llegir el Siguem generosos, que és el que va proposar a Jaume Cela, al seu Facebook. Del llibre La taula del nàufrag, primer premi Pontvell de poesia, Pagès Editors, 2021. Siguem generosos. Dilapidem abraçades i llàgrimes, res ni ningú aprofitarà les sobreres. Malaguanyats llavis, si no els erosionem completament a besades. Inesgotables camins, gastem-les, absolutament totes, les passes. I, encara que a frec, sempre de l'agulla del temps, no deixem mai d'inflar el globus del desig. Tenim reserves il·limitades d'aire. Amb un acte literari em va vindre una persona que no coneixia i es va presentar com a... Això ja m'ho va dir, sobretot que hi dic. Ja ho dic perquè el control que no diria ni la persona que és ni el premi, va dir que hi dic i em va fer una part, jo no el coneixia. I em va dir, mira, jo vaig ser tots els jurats civils, jo vaig dir, sí, tu, jo soc jurat tot el premi, jo recordava el premi però no recordava ja quan t'ho estigui fer. I em va dir, mira, tu havies guanyat el primer premi, però, i em va dir, mira, sobretot el civil fet, però no se sap qui és. I em va dir, però no el vam poder donar perquè era un premi que estava dedicat a un escriptor. I diu, tot era tan fos, tan tèrbol, que ens feia por, volien dir, doncs això. I em va dir, si només que haguéssim trobat un poema, això, no? Un poema que ens haguéssim pogut aparrar de dir, vale, la vida té parts fosses, té part d'això, però hi ha una part sempre d'esperança que els humans tenim, no? I em va dir, i em va fer pensar, no? Perquè no vaig pensar, mira. I llavors, a partir de llavors vaig decidir, doncs mira, a cada poemari, si em surt una mica més fos, més tèrbol, una mica, em posaré un, que serà el perquè el jurat se pugui farà, perquè jo tinc un problema. Jo tinc que viure, jo vinc de la... Jo ja no envio de cartes, les cartes ja l'he deixat. Jo només puc viure de... A mi no hi ha cap editorial que em publiqui un manuscrit, jo només puc viure dels premis. Els premis és molt difícil, si presenten 60 originals i ha de guanyar el teu. Per tant, tots els suposicions que em donen, tinc que fer-ho ràpid, m'ha dit posa, i vaig posar aquest. I mira, precisament aquest és el que hi ha, per exemple, el Jaume Cela. I molta gent m'ha dit que aquest li agrada. Per tant, aquest és el de l'esperança. Ja t'ho he dit jo, que sempre hi ha l'esperança. Sempre, sempre. Però a mi el que m'agrada més és la taula del naufragi. La taula és molt bé, potser, sí. Perquè hi ha el naufragi a la taula, però hi ha unes mans fortes que s'agraden. I sures. Sí. No? Bueno, ara han quedat tres roses, doncs ja s'ha de fer. Jo pateixo pel temps. No pateixo. Se'ns va el temps. Anem bé. És que anem bé, Gertri. Adéu. Anem bé.
Ben bé. Jo m'he d'esperar fins a les 8:30 que surt ma filla de música. Ah, perfecte. En queden 3. Ara ja anem acabant. Les coses llargues tampoc després es fan pesades. Sí. Lo breve, no? Sí, bueno. No, lo breve sí, breve, dos veces bueno. No? Doncs, ara volia compartir del llibre Horitzons, perdó, no. El llibre Horitzons, el poema Horitzons del llibre La taula del naufrag. Sí. El que us deia abans, part d'aquest relat que diu... Sí, ja hem cridat. Sí. Part d'aquest relat que diu Cosí dels humans de l'Astrobar a Matur, de tots fem un relat, no? Si no escriuen, tenien part el relat aquest, no? Comenten amb els amics, amb la família, van comentant el relat de la seva vida, no? Anem comentant el que ens passa contínuament, ens agrada comentar-ho. Sabeu el nen aquell que li expliques el conte i el sap? No sé si un mestre es vols dir, eh? Li expliques un conte i el sap, I vol tornar a sentir, perquè sent tot, l'emoció, sent la por, l'alegria, sé que sap que s'acaba bé. I si no li expliques com li expliques, no, comencem, s'empada, no? Doncs els humans som això, ens agrada sentir aquest relat contínuament, no? Doncs a part d'aquest relat que ens fem els humans de nosaltres mateixos, hi ha les preguntes, no? Hi ha les grans preguntes que es fem i que es ploren, i els enigmes, no? Tenim preguntes i enigmes que són incontestables. I a mi em va impactar molt, i que aquest m'ha quedat gravat per sempre, i surt de tots els llibres, l'enigma de l'eternitat, la paraula eternitat. Jo en un poemari vaig escriure, la paraula eternitat és una paraula humana. Hem aconseguit posar-li nom a una paraula que no és humana. Una paraula humana fora de l'abast humà. O sigui, l'eternitat no la podem abastar. O sigui, nosaltres en un temps finit, en una cosa finita. Nosaltres, per exemple, tenim un estiu que comença i s'acaba. Tenim events que comença i acaba. Tenim un acte que comença i s'acaba. O sigui, estem acostumats a la finitud. I l'eternitat és una cosa per naturalesa infinita. I em va impactar molt, que potser va ser el responsable d'un mestre. Un mestre un cop, i ara devia ser petit, no sé per què ens ho va fer d'altres, però tan petit, no? Perquè encara era, estic pensant que al col·legi primer que vaig anar, devia tindre 6-7 anys. I el mestre un dia, arriba a la tarda, va a la pissarra i escriu un punt, però un punt que no es veia res. I llavors diu, que no veu el punt? I tots nosaltres, no, tots, no. Penseu-vos una mica més. Quan vam aixecar les taules, estil... Encara no es veia, no? Penseu-vos més. I clar, quan estàvem en plaça a la pissarra, sí que es veia. Un tet de l'ordre. Llavors, ara ja podeu seure, no? I llavors ens va dir, mireu, si aquest punt ara allargarem una línia, no? Jo amb el guix va anar allargant el punt, no? I va dir, però anem per ara aquí. Però ara hi haurà una màquina que agafarà aquest guix i el anirà allargant i mai pararà d'allargar-lo, mai pararà d'allargar-lo. I ara faré, des d'aquest punt, faré una ratlla cap aquí i una màquina agafarà la ratlla i mai pararà d'allargar-lo, mai. I ens deia, mai, sabeu què vol dir? Mai. O sigui, quan creieu que s'ha acabat, tornarà a començar. I quan hagin passat, com ho inventava, no? Quan hagin passat mils de mils, i feia així, mils de milions, tornarà a començar. I llavors ens va dir, la vostra vida, tota la vostra vida haurà estat això, aquest puntet. Amb una línia, i la línia serà tan llarga que el puntet cada vegada estigui fulminant, i al final se'n perdrà. Em va impactar tant aquesta imatge... Està molt fàcil per tant. Sí, clar, em va impactar tant aquesta imatge que després... Que l'impacte és aquí. Quan creiem el buit, no són les sensacions. I llavors això ho tens tan dintre que et surt. I a mi cada llibre em surt una interpretat. I guany, per exemple, em va fer al revés. Quan vaig veure la convocatòria del Premi del Serrits, jo tinc un reto sempre. Jo he de comprar una llibreta de quadrícula nova, que en tinc 50 cases a mig estrenar però no valen, té que ser nova, un llapis nou i una goma nova. I així començo a escriure. Si és aquí no ho puc fer. Llavors vaig calcular el temps que tenia. Tenia 2 mesos i volia guanyar, d'acord? I eren 24 hores al dia. O sigui, la poesia és 24 hores al dia, és anar a dormir encara, donar-li voltes a la gent, estar amb una cua al banc i donar-li voltes, vull dir... Però vaig fer un únic propòsit, vaig pensar que flueixi a veure cap on va. No vull partir... A vegades ho fas, eh? Partir d'una lletra determinada i vas cap allà. Aquí no, a veure què podria. Però amb una sola condició. No pot sortir la paraula eternitat perquè tots els llibres, el tema ja està gastant, tornant. O sigui, no hi posa una condició, no sortir la paraula eternitat, va bé. Però vaig tindre molt mala sort, perquè... Entre aquests 2 mesos veig una pel·lícula, que no recordo res perquè tinc una mala memòria, però que surt una mona, i s'explica la pel·lícula que una mona ensinistrada, amb el conjunt de tota l'eternitat que no acaba mai, que es completaria, escriuria el Hamlet, atzerosament. No m'ho aniria picant, picaria tantes coses, i això
no podem estar humanament. Sembla que sigui impossible. Però, que... aquesta potser no, però llavors veiem matemàtics que van dir que sí. Perquè aquesta encara, mira, vaig pensar, vaig resistir, no ho posaré a l'eternitat. Però després sento per la ràdio o llegeixo en un lloc un altre tema d'aquests, que diu, si tens 100 vegades una moneda a l'aire, nosaltres, i fes una aposta aquí tots nosaltres, diríem, no sortiràs 100 vegades la cara. Tots aquí ens jugaríem tot a la fortuna, eh? No? Tirem, no, sense... per tirar caro. Jo sí, jo, per exemple, diguéssim, vinga, juguem 5.000 euros a res. Que jo dic, no sortirà tota la cara, sortirà... És impossible, ara que ho veiem impossible. Sortirà cara, creus, però si sortim quatre cares, una creu, però és impossible. Doncs clar, uns matemàtics que ho han estudiat diu que amb el procés de l'eternitat, com que les tirades són infinites i com que això es completa tot, o sigui, sortirien 100 vegades la cara, i no una vegada, sortirien milions de vegades 100 vegades la cara, milions de vegades 100 creus seguides, sortiria cara i creu, cara i creu, milions, o sigui, clar, però això és inimaginable, i això em supera tant, ho explico. L'eternitat. És una paraula humana fora de l'abast humà, no es pot, això. Doncs bueno, després aquí vaig caure ja. I vaig caure, i el llibre surt amb 15 vegades la paraula l'eternitat i 2 vegades la paraula l'eternitat. Vaig caure, ho sento, no vaig poder resistir. I en llegirem un que es diu Horitzons. Horitzons, sí, aquest va m'agradar. Sí. Que bo. Horitzons. Tot el que ha estat, tot el que és, en trànsit permanent, aixeca els seus propis límits per afermar-se. Així, els anells que abracen completa la història de l'arbre. Així, la perseverança d'un marbre. Una minúscula illa d'aigua en l'aigua. O bé els pocs centímetres quadrats d'un vol on s'hi encap, sencera, tota una vida. Cada instant conté tot el que hem estat, som i serem, i ens cal. Funàmbuls cargols sense xarxa, travessar contínuament, d'instant a instant, amb peus vacil·lants i ulls mai del tot avesats als abismes que ens sustenten. Cada instant conté tot, absolutament tot, el que hem estat, som i serem. Cada instant conté, doncs, l'eternitat, però l'eternitat no és feta d'instants. I ara voldríem compartir un que es diu Barra recepta a l'hospital, perquè fa l'explicació i després llegiràs. I he dit aquest poema també perquè m'agraden molt els poemes aquests que atrapen una atmosfera, tota una atmosfera. Jo de petit vaig estar molt influenciat, alguns també, d'aquest poema, recordo infantil del Machado, que ara no el recordo, però que parlava de, no?, de monotonia de llogar entre els cristales, parlava d'un maestro, sí. Puto, o sigui, i parlava d'uns nens que em sembla que feien com una retaïla, no? Sí. 100%, algú recordo així, no? Mil per mil, sí. Milions. I la monotonia aquesta, no? I aquell poema, amb tan poques paraules, no? De la llum. Aquella atmosfera, no? Sí. La senties. És molt xulo. I avui l'hem viscut, no? Jo quan era petit també, aquelles tardes tedioses, en què veies aquell ocell per allà i se t'anava la boira i sempre feies el mateix. I els vidres ocupats. Exacte. Sí, sí. Doncs aquest poema, jo crec que l'atrapa molt bé. Doncs jo vull fer un poema molt similar, que es diu Mare recé de l'hospital, i també està basat en una anècdota real. Jo tenia el pare de llarga durada i mal pronòstic ingressat a l'hospital Joan XXIII, i no sé si encara hi és, i ara, baixant a mà dreta, a davant hi havia un bar, que hi anava molt la gent de l'hospital. I jo tenia un home, un dia hi vaig anar, i això, no? Vull dir que portes dintre un naufragi, això és un naufragi, no? Saps tu que ton pare es morirà, però que queden dies allà, vull dir, allò que està tota la nit amb ell, aquell lloc a l'hospital, ve la mare a fer el relleu, i tu te'n vas i vas a fer un tallat, no? Estàs cansat, és l'aula i vas a fer un tallat. Llavors, aquesta impregnació fa que aquella atmosfera la visquis d'una manera molt especial. Llavors, en aquell moment no hi vaig pensar, no? Me vaig estar allà, vaig fer el que tenia que fer, però del fons només érem tres persones, i totes tres en taules diferents. I una va dir, vaig sentir que deia, passarà el que ha de passar, no? Va quedar així, va quedar allà, però en aquell moment no va donar problemes, passarà el que ha de passar. Llavors, al cap d'un temps, de molt de temps, acompanyava a la mare en una consulta a l'hospital, també es diu Sant Joan, al de Reus, no? Al final de Sant Joan, i ja ens van dir que s'atreçava i que estaríem molt temps a... I va sentir una conversa a l'atzar d'una persona que deia passarà el que ha de passar.
I em va activar, em va donar el record d'aquella tarda. I la tarda la portava tan impregnada, això, aquell moment era massa recent per passar un paper en versos, però llavors aquell moment sí, i aquell moment, jo que deia la poesia, vaig escriure el poema mentalment, perquè tinc molt poca memòria, però així sí que em queda. Vaig anar pensant en el poema, vaig pensar això, allò. Però llavors, quan no tenia més anys embastat, me vaig posar nerviós, pensant, vaig si se m'oblidarà, no? Llavors vaig buscar, tenia un llibre, això sempre ho porto, però no tenia paper, no tenia res. Llavors vaig trobar tiquets allò del banc que havia fet l'extracció. Allò tan petit, vaig intentar fer... I vaig escriure tot el que vaig poder, no? Tots els tiquets que vaig poder vaig escriure i els vaig portar cap a casa. I d'aquí va sortir el poema aquest, barra la recepta de l'hospital. És molt bonic. Sí. Bar a recer de l'hospital. A trenc d'alba, tres taules ocupades, talment illes d'un anestesiat oceà. Besa vaciu el temps a la paret. Notícies besen d'altres mons a milions de quilòmetres de fred i distància. Insomnes pampallugueixen llumetes d'una apagada sort. Potser dites per ningú, o per tothom, des de l'arrabat fons d'un tan alt silenci. Passarà el que ha de passar. Sé que l'escena exigeix un port d'ulls interpretatius, però apenas puc entendre aquesta riba de mirada contemplativa. Us faré un incís molt fàcil. El meu amic crític, el que no llegeix els meus poemes, que em canyo per tot arreu, diu que no t'entén res. Jo sóc, jo considero un poeta dels que sí. Jo sí que llegeixo gent que... Jo llegeix els poetes quals que vull dir, jo no els entenc, no entenc res. I a vegades els hi dic, però no els entenc. Però jo pensava que sí que s'entén. I aquest, per exemple, aquest deia, no, jo no entenc res d'aquí. Jo, per exemple, el Baldo sí que ho enteneu. Per exemple, les pampallugues d'una cada sort, sabeu a què refereix, no? Sí. El poema parla de les pampallugues d'una apagada sol, pampallugues en un bar. Sí. A què refereix? Màquines. Màquines. Clar, màquina que fa així. Sí, no? La metàfora aquesta de la sort, sí, i la sort va i ve. Sí. Sort d'una persona, ara tens bé, ara guanyes, ara perds, no? El temps que ves agressiu de la paret, de la llotja, no? Això s'entén, jo crec que la meva poesia sí que s'entén, no? O les notícies que vesen d'altres mons, la televisió, sí, no? Sí. I tot aquest univers que vaig allà, veus aquella màquina, veus aquelles notícies i et semblen... No vol dir que siguin d'altre món, eh? Simbòlicament, vull de Tarragona, però en aquell moment teu, enemic, no? Tot allò és tan fred i tan distant, ho veus tan allunyat perquè estàs patint tu, no? I aquesta mofra tots l'han viscut, no? Quan estàs ensorrat, vas aquí fer un talladet... Aquests bars no hi ha ni soroll, no? La gent està... ensimismada amb les seves coses. I aquest personal que ha d'estar m'ha impactat perquè, no sé, diu tant i tan poc a la vegada, volem dir personal que ha de passar, com un fatalisme, no? I a vegades passa el que ha de passar, Rosa. I dos vegades que ho vas sentir. Clar, va ser el detonant. I a vegades passa el que ha de passar. Moltes vegades passa el que ha de passar. Suposo que aquesta persona estava parlant d'un malalt que tenia dalt i volem dir què podem fer. Passarà el que ha de passar. Doncs així és la vida, no? Sí. I l'últim ja, que sí, que la Gerti em fa patir, no, no, ara estem, eh? Ja estem a l'últim. No, això som molt respectuós i no m'agrada... No passa res. Però si estem passant-nos primer. Ja està. Si us ho passem. L'últim que llegirem serà Selectiva de memòria, també del llibre de la taula del Nofre, que és que vull llegir aquest com a darrer perquè si t'adins una mica a la llet que us deia abans, no? Enyoro tot, enyoro el que he fet, el que no he fet, el que serà, ara ja enyoro molt el que serà. Jo... Això no ho puc dir, perquè és molt... Si no és que, no ho pots dir. No, és igual. Sí, sí. Serà el que serà. Sí, exacte, serà el que serà, no? Però en un enyor... L'única manera que tinc de combatre l'enyor és el de la necessitat. O sigui, m'agrada molt el futbol a mi, no? Ja penso, m'ho he passat tan bé jugant a futbol, fa una etapa de la vida, no? Em passo tan bé, arriba el 1089, i estic perdent 40-0, vale, al pati, però jo tinc ganes de jugar, jo no tinc ganes, jo no vull marxar, jo demanaria una pròrroga, no? Sisplau, Mervi, fem 5 minuts més, no? Ja em conec, parlo de la vida, no? Jo ho passo bé, la veritat, a mi 5 minuts més, però clar, és una postura egoista, jo l'únic que em salva i em salvarà és la idea aquesta de dir, home, al camp ja hem de jugar tots, no? Nosaltres hem fet un partit, hem tingut la sort de fer el partit, no?
doncs a partir de certa edat deixem la camp perquè els puguin jugar, no? I això és, a mi em dóna consola, això de dir, hem de marxar tots, no? Suposo que tots estem d'acord que ens agrada viure. Viure és meravellós. Si viure és... Vaya nimietat, no? Viure és l'únic que tenim, no? I també hi ha gent que s'ho passa malament. Però en general, quan estàs bé, la vida és una experiència brutal, és tot el que tenim. Jo des de petit pensar, oh, que un dia no estaré aquí, no puc suportar, mai he dormit, no em sortirà un poema, no em puc suportar. Però cada vegada intento més consolar-me de dir, és just que sigui així, és just, no? És just, hem de deixar un plet i potser millor. Sí. Doncs llegim per acabar ja la selectiva memòria. Selectiva memòria. No recordo quina serà. El darrer vers? El darrer pijama? Cafè? Pel·lícula? La darrera pluja? I el darrer paraigua? No recordo. La darrera paraula d'uns meus llavis darrers. Els dits darrers que m'acaronen els ulls i l'ànima. Recordo, això sí, recordo. Aquesta llarga nit sinsalvada. Recordo, certament anticipada, tota la nostàlgia. És això, no? I llavors el meu amic crític sempre em diu, i què, si no saps quina va ser l'últim paraigua? Per a mi també t'emocionarà molt, no? Si recordarem principis, però al final sí que diré, no, o sigui, generalment ens farem, un dia farem l'últim cafè, no sabrem què era l'última. Si comparem l'última corbata, no sabrem què era l'última. No sé, m'invento, per exemple, una platja, no? Una platja que ha sigut un hàbitat molt, molt important, no? Quan érem petits el que hem jugat fins quasi les hores, jugant a la platja, no? De grans potser vam tindre algun amoret i vam anar a la platja, no? Sempre hi has anat, no? Hi haurà un dia que estarem a la platja, que agafarem els tovallors, tot com farem sempre, i anirem marxant, i no sabrem què és l'últim que m'ha sortit a la platja, no? Si ho sabéssim, ens podríem amarar, no? Podríem tirar els ulls i amarar-nos d'allò que ha sigut tan important a la nostra vida, tant podem-nos adonar, no? Però és trist pensar que un dia sortirem d'aquella platja que marxarem, amb tovallors sota el braç, això, i ara no hi tornarem mai més. Sempre hi haurà un final, no? I al final, un cafè, un pijama, l'últim pijama ens comprarem, un dia ens comprarem l'últim pijama, no sabrem què és l'últim. No sabrem, clar. Doncs ja aquestes coses, aquest amic m'ho diu, vaja tonteria, no? Escolta, què importa? Què importa si no saps quin és l'últim pijama? Però bueno, jo li dic, home, però què vols que et digui? Jo estic atrapat per això i per això escric. No, però ell és bé, ell viu millor, eh? Vull dir, què importa que no sàpigues que l'últim pijama? És igual, tu no t'enterraràs que no sé l'últim pijama, i tu viu la vida, home, que ja està. Si és l'últim pijama, el primer, té tota la raó. Doncs bueno, espero que la criatura us agradi, que us faci força companyia, i us agraeixo que tantes cares amigues, i que això és molt maco. M'ho he fet passar una ballada molt agradable. De veritat, m'ho he passat entre valtos meravellosament bé. I tu ja saps que nosaltres t'han dit, bueno, jo parlo per mi i sé que els companys també, que el vaig començar a llegir i no vaig parar fins que el vaig acabar. Ha sigut el que més m'ha atrapat dels teus. Molt bé, gràcies. No vaig descansar fins que el vaig acabar de llegir del tot. Em va atrapar, m'ha agradat moltíssim. Doncs moltes gràcies, Anna. Sí. A mi també m'ha agradat moltíssim i el vaig llegir tot amb molt d'afecte i em va fer rumiar. I aquest de l'hospital, jo també em va passar això. Ens ha passat a tots. Sí, sí, sí. I n'hi ha molts, i et dic, i per mi el primer, perdoneu, però és que el primer. Ja ens tenim 5 minuts? Sí, sí, sí. Llegim el primer. I tant, per favor. El primer. No us ha agradat molt? Nosaltres hem llegit el que he dit. Ja, ha dit, sí. La taula del nàufrag. Aquesta darrera mar hauria d'encabir totes les edats de la meva mirada. Ulls de nàufrag, però, tot el que em queda. I aquest cos fatigat, la darrera riba, aquí, tan lluny. Aus inexistents ombregen subtilment la immensitat del blau dels cels. Hi posen ones, es gronxen a l'atzar vagorós dels vents. Disculpeu. I potser ones es gronxen a l'atzar vagorós dels vents. Fermes mans de cendra i esperança m'aferren a la taula.
fondíssimes aigües m'amenacen i la suporten. I m'encanta. És una metàfora que m'agrada molt. Ho trobeu? Sí. A mi aquesta metàfora m'agrada molt perquè, si ho quiseu, o sigui, l'amenaça de l'aigua que ens ofegarà és la que suporta el tauló, és la vida així. O sigui, la mateixa aigua que és el que ens amenaça és la que aguanta el tauló que ens salva. Que és la que ens salva. I tota la vida és així, si es fixa. Tota la vida és així. És molt... Bueno, Pep té un cap... Moltes gràcies. Que pense i busque, i busque... Ho vist, com us ho deia, busque la paraula, busque... Moltíssimes demà, gràcies. Demà, amb un blanc, sabran qui triomfat a Tarragona. Però bueno, fem un aplaudiment. No? No ha tret ni un sol moment al mòbil, m'han mirat els ulls, han estat molt atents, no han parlat entre ells, aquest és un públic fabulós. Aquest públic m'hauria de prendre tots els noms i allà on vaig i prendre'm aquest públic. No cal fer una altra costa, però amb aquest públic. Gràcies per tot. I escolteu, el que us he proposat jo, busqueu-lo, perquè aquest no té pèrdua. Aquest. Com el bateig de l'aigua no sé, l'he anat a buscar, no sé de quin any és aquest, mira, del 98. 98. 1998.